La música swing és un estil de jazz que es va originar als Estats Units a final dels anys 20. 10 anys més tard ja era un dels gèneres musicals més populars i exitosos del país. El seu estil alegre i contagiós fa que els balladors saltin a la pista arrossegats pel ritme i el bon humor que genera. El passat cap de setmana, el centre de Cardedeu es va omplir de molts d'aquests fanàtics que, després d'una classe oberta organitzada pel grup Lindy Hop, van fer una mostra d'estil que arrossegava tothom que passejava. Els alumnes d'aquest grup de ball confessen que el swing té un efecte addictiu. Home, és un ball que és força divertit, la música és molt maca i a més qualsevol ho pot fer. Jo he començat molt tard, no havia ballat en ma vida i ara estic fent algun pas. Sí, que semblava impossible que ballés i he aconseguit que ballés. Els balladors més atrevits van fer mostra de diverses piruetes típiques del Lindy Hop, però ells mateixos asseguren que el swing no té edat i que mai és tard per llançar-se a la pista. Sí, tant que sí, hi ha gent gran, eh? Jo ho faig. No, hi ha gent gran també que balla, encara que no et puguis bellugar gaire, més gran, gent més gran. Amb aquest ritme contagiós, el centre de Cardedeu es va omplir de festa, fent que cada cop més gent traspassés la frontera dels que miren per passar a ser dels que s'animen a ballar.